Moltes felicitats per aquests 40 anys de l'Arxiu Nacional de Catalunya. Moltes felicitats a tots els que ho heu fet possible, els que hi heu treballat, els que hi havien treballat, per una instal·lació magnífica on jo he tingut la sort de trobar-m'hi molt sovint. M'hi he passat moltes hores, he demanat molts documents, he pogut aprofundir en els meus estudis i penso també, doncs, modestament, en algunes aportacions, doncs, a la història de Catalunya. És realment magnífic tots els fons personals que hi ha a l'arxiu, com podem descobrir enigmes, per exemple, de periodistes als quals jo he estudiat molt de prop, com l'Eugeni Xammà o Just Cabot, a través de les seves correspondències, i sempre, doncs, amb un tracte cordial, molt professional. No tinc més que paraules d'agraïment per com jo sempre he pogut gaudir de la història, endinsant-me en la història dintre d'aquest Arxiu Nacional. Per tant, moltes felicitats, repeteixo, endavant amb la feina i pels propers 40 anys.